La Regidoria de Polítiques de Gènere i la Comissió del 8 de març presenten una campanya per commemorar el Dia Internacional de les Dones Transgressora i Provocadora, que qüestiona la normalitat i posa en valor la pluralitat. Bona nit, de seguida els explicarem com és aquesta campanya que es realitza de cara al 8 de març. D'altra banda, també els explicarem que avui hi ha hagut l'11è fòrum d'empreses que apropa als enginyers al seu futur professional. Aquesta trobada està plenament consolidada i convertida en un dels espais d'interrelació referents del panorama universitari català. Aquest any, prop de 40 empreses i institucions hi participen. El grup Arreplegats amenitza el Ball de Vídues del Carnestoltes. La societat coral Els Amics del carrer Pantà acull el ball incorporat fa pocs anys a la programació. A la mitja part s'ha lliurat el premi a la millor vídua de l'any. Com els dèiem, aquest matí s'ha presentat la campanya per commemorar el Dia Internacional de les Dones. El lema és Deconstruint mirades, feminisme en plural. L'Ajuntament l'ha qualificat de transgressora i provocadora. És normal que les dones guanyin un 19% menys que els homes per realitzar la mateixa feina o que s'ocupin de les tasques domèstiques i de cura de forma majoritària? La Regidoria de Polítiques de Gènere i la Comissió del 8 de març presenten una campanya per commemorar el Dia Internacional de les Dones a Terrassa que qualifiquen de transgressora i provocadora. Porta com a lema de construir mirades feminismes en plural i té com a imatge una il·lustració d'una dona amb bigoti o un home guarnit amb flors. És l'obra de Sofia Ugarte, guanyadora del concurs anual. Segons la regidora, qui exerceix el poder invisibilitza tot allò que no considera normal. Aquesta campanya intenta que ens preguntem què és normal. I cada cosa que fem a la vida sabem i sabrem que hi ha altres formes de fer. Si no és normal, per què normalitzem la desigualtat? Polítiques de Gènere destaca dues activitats de la trentena llarga que s'han programat. L'acte central del 8 de març a les 6 de la tarda als Amics de les Arts, on persones expertes parlaran de la diversitat de feminismes, i una jornada de treball per a entitats prevista per l'1 d'abril al Casal Cívic de Can Aurell per debatre com incorporar la perspectiva de gènere a aquestes associacions. Entitats, sindicats i grups municipals organitzen visites, xerrades i conferències durant tot el mes de març. Aquestes activitats també serviran com a tret de sortida de la campanya de sensibilització Terrassa Feminista. Banderoles, opis i altres espais publicitaris poblaran la ciutat durant tot l'any per visibilitzar aquesta declaració i explicar el que això implica, lluitar per la plena igualtat, diuen. La comissió també s'ha referit a l'acudit publicat per Diari de Terrassa el passat 14 de febrer. Diuen que han fet arribar una carta a la direcció i que no ha estat publicada. Jo convido un altre cop, en nom de la comissió 8 de març, a que s'ho repensin, es mirin la carta i la publiquin. És una manera de fer pedagogia i de posicionar-se en contra de qualsevol tipus de violència envers a les companyes que som nosaltres, les dones, dones i nenes. La programació del 8 de març comença dissabte amb la inauguració d'una exposició fotogràfica als Amics i continua diumenge amb una pedalada organitzada per Bitter.cat. Per cert, que en aquest sentit, la regidoria de LGTBIQ de l'Ajuntament de Terrassa ha expressat el seu rebuig i condemna els missatges transfòbics i discriminatoris expressats per la plataforma Azteoir. L'organització ha fet arribar a la comunitat educativa local un document que ataca durament l'educació en el respecte a la diversitat sexual i de gènere. Davant d'això, la regidoria responsable alerta que el text difós pretén crear una alarma injustificada, injuriant amb arguments ideològics i discriminatoris la comunitat LGTBIQ. Per aquest motiu, ha fet arribar als centres un missatge que desmunta els arguments exposats per la plataforma. També s'ha facilitat un seguit de recursos educatius que poden ser útils per al treball a l'aula.
Canviem de tema, fins a 40 empreses han participat aquest matí en una trobada amb alumnes d'enginyeria al campus de l'OPC de Terrassa. És una bona oportunitat perquè els estudiants puguin conèixer sortides professionals i a la vegada perquè les empreses també puguin detectar talent. Els estudiants d'enginyeria del campus de l'UPC a Terrassa tenen aquest dimecres una oportunitat de conèixer una part del seu futur professional. Ho poden fer al Fòrum d'Empreses de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. Aquesta trobada arriba a la seva 11a edició plenament consolidada i convertida en un dels espais d'interrelació referents del panorama universitari català. La resposta és fabulosa. És la 11a edició, per tant ja fa molts anys que ho estem tirant endavant. Cada any les empreses repeteixen i, per tant, diguem, això demostra que hi ha un interès per part d'elles de venir aquí, de seguir col·laborant amb nosaltres. Aquest any, prop de 40 empreses i institucions participen al fòrum per buscar talent politècnic entre els universitaris i els que s'acaben de titular. Nosaltres portem molts anys venint aquí a la fira i cada any estem més satisfets perquè la veritat que crec que és un contacte que és necessari per vincular els alumnes amb el dia a dia, amb la tecnologia i amb les innovacions que venen ara mateix. Hay alguno que viene sin saber muy bien dónde viene o a qué se dedican las empresas, pero al final los foros están para eso, para que vengan y nosotros les contemos cómo puede ser una parte de su futuro profesional. Al final en esta escuela, como hay muchísimo industrial, para empresas como la mía hay volumen suficiente como para ofrecerles prácticas, cooperación educativa o un puesto de junior. I és que amb 4.300 estudiants matriculats, l'ESEIAT s'ha convertit en una de les grans escoles d'enginyeria de Catalunya i de l'Estat, amb gairebé un miler de graduats cada any. O sigui, et donen informació sobre l'empresa, et diuen si vols ser becari, passes les dades, i bé, t'ho explico molt bé i és una gran oportunitat per poder oferir pràctiques. Bueno, de moment ja per aquest estiu tinc un parell d'empreses i tal, així que molt bé, no em puc queixar. A primer no ho vaig trobar molt interessant perquè, clar, no coneixia les empreses i tampoc podia fer pràctiques, però ara que estic a segon i ja em deixen fer pràctiques a l'estiu, pues sí que m'interessa i estic preguntant a totes a veure si em deixen fer pràctiques i no sé què, i està bastant interessant. Jo crec que és una proposta molt bona de l'UPC. Bastant interessant, de veritat. Se'ls veu realment interessats en voler agafar alumnes en pràctiques. Per exemple, venim de veure una de software que ha agafat 69 alumnes, que és un munt, i realment se'ls veu interessats per agafar el nostre currículum i enviar-nos sol·licituds de cara a pràctiques a tercer i quart. Està bastant bé. Els estudiants poden demanar informació en els diferents estands que munten les empreses o assistir a les conferències que organitzen, com la que ha servit per inaugurar la jornada. Es poden fer moltes coses. Vull dir, nosaltres vam començar una empresa doncs, pràcticament sense capital i amb molt poca, diguem, amb molts pocs mitjans financers i bueno, de mica en mica ens en vam anar sortint. No vull dir que això sigui fàcil, però a veure, la gent aquí surt preparada i això doncs, ja és un bon punt per engegar. I no cal tampoc que tothom se'n vagi a fora i que aquí doncs, també es puguin crear empreses doncs, que se'n poden fer. És sens dubte una de les opcions que poden triar els estudiants d'enginyeria d'aquesta escola, un centre de formació estratègic per al país on el 90% dels seus titulats troben feina 3 mesos després de graduar-se. L'any que ve tindrem 2 nous graus de 3 anys que es podran cursar a Terrassa. Serà a l'ESCAC, que oferirà cinematografia, i al Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia, on es podrà estudiar disseny, animació i art digital. Les universitats catalanes amplien la seva oferta i estrenen l'any que ve una 15a de 9 graus de 3 anys. 2 s'imparteixen a Terrassa. Es tracta de cinematografia, que només es fa a l'ESCAC, i disseny, animació i art digital de la Universitat Politècnica i que es pot cursar al Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia. En el primer cas, el grau de cinematografia serà un 3+2 que es posarà en marxa com a prova pilot. De fet, l'ESCAC s'ha posat com a voluntària perquè pensem que ara els estudiants és una manera de poder realment anar a la idea inicial del que era el programa de graus, que és que el primer any fos el primer bloc fos molt més generalista i els següents 2 ja entra en especialitat, i com que a nosaltres ens encaixa molt bé amb el nostre pla pedagògic, vam decidir voluntàriament posar-nos en el nou sistema. Pensem que serà molt millor perquè el cinema és una cosa que requereix molt de temps i com el fet de guanyar un any dona la possibilitat de poder extendre el currículum amb el temps que li correspon. Pel que fa al CITEM, impulsa el grau en disseny, animació i art digital. Uns estudis que complementen la proposta del centre en les vessants de disseny i desenvolupament de videojocs i multimèdia.
Així, el grau s'endinsa en la vessant més artística dels videojocs i no tant en el seu desenvolupament. El que es vol és donar una oferta per la gent que té una vessant molt artística, molt creativa, que encara potser ha de definir ben bé el seu rol professional i donar-los tot aquest ambit i aquest ventall de possibilitats a nivell d'eines, de diferents llenguatges, de diferents formats, i que tinguin tots aquests fonaments per després desenvolupar les seves competències professionals. 3 anys és molt condensat, seran molt, molt intensos en comparació amb altres graus de 4 anys, però sí que creiem que és una aposta interessant en aquest sentit de transversalitat i de tocar moltes tecles suficientment, amb la profunditat suficient, però amb la diversitat també adequada perquè els alumnes tinguin un background molt, molt, molt important i molt ric en tot aquest àmbit creatiu i d'art digital. Aquestes dues ofertes a Terrassa se sumen als 33 graus nous de 4 anys i a més de 70 màsters, ara en fase de validació pedagògica a l'Agència de Qualitat Universitària. En la plana política els hem de dir que la CUP alerta que l'Ajuntament ha aprovat en secret el nou pla director de la Policia Municipal i no ha permès el seu debat ni en el ple ni amb els partits polítics de l'oposició. Segons la portaveu del grup municipal, Maria Sirvent, aquest fet suposa que el govern ha entrat en una deriva de menyspreu i considera una manca absoluta de transparència de l'administració local. La formació que sempre ha demanat informació sobre el procés i poder debatre sobre aquest tema explica en un comunicat que el consistori va aprovar el passat 17 de febrer el nou pla en el marc de la Junta de Govern. La CUP defensa que sempre és millor prendre les decisions per consens perquè els plans estratègics de ciutat tenen implicacions directes sobre la ciutadania. Per això tornen a defensar el dret a decidir i a opinar sobre tots aquells aspectes que afecten directament els terrassencs i les terrassenques. Ja tenim els resultats. No és de respecte a una confidencialitat. L'Església de la Cienciologia compra el castell de Sant Miquel de Gunteres per 900.000 euros. Els responsables de l'organització volen convertir el castell en la seva seu principal a la comarca, a Catalunya i a Espanya. Seguidors de la Cienciologia han recollit fins a 300 donacions de famílies i empreses que han permès comprar l'immoble del segle XVIII amb més de 4.000 metres quadrats i construïts i 11 hectàrees de terreny. La seva fundació per la millora de la vida, la cultura i la societat es dedica a promoure els drets humans i la tolerància entre tots els aspectes socials. Amb aquesta compra es posa fi a una recerca de 16 anys per créixer i expandir l'organització per a Europa. Les primeres obres duraran un any. Es calcula que a Catalunya hi ha al voltant de 4.500 seguidors d'aquesta Església de la Cienciologia, una religió coneguda, reconeguda pel Ministeri de Justícia des del 2007 i que va convèncer famosos de Hollywood com John Travolta o Tom Cruise, entre d'altres. Renfe posa a disposició dels usuaris una nova forma de comprar els bitllets i els títols de transport. Ho fa a través d'una aplicació. Amb l'escaneig del codi QR a les màquines d'autovenda que hi ha a les estacions és suficient. Només cal vincular l'aplicació, això sí, a una targeta de crèdit. Renfe ha introduït una nova forma de pagament per als seus bitllets. Es realitza a través de l'aplicació per a mòbils i tauletes Renfe Ticket. A partir d'ara, l'usuari, quan es troba davant de les màquines d'autovenda de l'estació, pot escollir l'opció de pagar amb el mòbil. Aleshores, li apareixerà un codi QR que haurà d'escanejar amb l'aplicació. Fet això, al telèfon mòbil hi sortirà detallat un resum de les característiques del bitllet i l'opció de pagament, que serà possible sempre i quan la targeta de crèdit s'associï a l'aplicació Renfe Ticket. Després, automàticament, s'imprimirà el bitllet. Finalitzada la compra, el client rebrà un comprovant de l'operació directament al seu correu electrònic. Per registrar-se a Renfe Ticket, cal fer-ho mitjançant un formulari. Aquest sistema de pagament permetrà adquirir tant els títols de viatge propis de Rodalies de Catalunya com de regionals, així com els integrats. Des de fa 18 anys, l'Associació Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna organitza l'acollida periòdica d'infants d'aquest país de l'Europa de l'Est per part de famílies terrassenques. Aquest dimarts, l'entitat ha organitzat al Centre Cívic Francesc Macià una sessió informativa per animar noves famílies a acollir nens i nenes ucraïnesos. Són nens orfes, refugiats
o que viuen en entorns desfavorables. És bo per a ells conèixer i conviure uns dies a l'any amb un model de família més sa i responsable que ara desconeixen. Els nens ucraïnesos estan com a un fill més de les famílies terrassenques durant 4 mesos a l'any en 2 períodes, a l'hivern i a l'estiu. Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna demana a les famílies interessades que, en la mesura del que sigui possible, garanteixin la continuïtat de l'acolliment fins als 17 anys. Ahir els parlaven d'un torneig infantil de bàsquet i avui els hem d'explicar com va anar el torneig Manolo Guerrero de futbol a la vida, també disputat aquest passat cap de setmana. El va organitzar la Unió de Futbol Base Java aquí a Terrassa i el va guanyar el Club Esportiu L'Hospitalet. El Centre d'Esports L'Hospitalet es va proclamar guanyador de la 6a edició del torneig a la Vi Manolo Guerrero, que va organitzar dissabte la Unió de Futbol Base Java aquí a Terrassa i que tenia com a principals novetats l'augment del nombre d'equips i d'escenaris de la competició. El Municipal de Can Anglada va ser un dels 3 camps on es va desenvolupar la fase de grups. Futbol Club Barcelona, Javac, l'Hospitalet Cornellà, Nàstic de Tarragona i Atlètic Segre es van classificar pels quarts de final després d'acabar en les 2 primeres posicions. També van passar ronda l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca i el Sant Gabriel com a millors tercers. En quarts de final, el Barça va derrotar l'Associació de Clubs, però l'Hospitalet, que havia superat l'Atlètic Segre, va barrar el pas dels blaugranes a la final després de derrotar-los en les semifinals a la tanda de penals. Per l'altre cantó del quadre, Javac i Sant Gabriel s'enfrontaven per un lloc a la final després de guanyar el Cornellà i el Nàstic en quarts de final. Els agarencs, però, van perdre per 1-0. A la final, l'Hospitalet i Sant Gabriel van empatar a 1, decidint-se el títol a la tanda de penals. En el capítol de distincions individuals, Enzo Robles, del Sant Gabriel, va ser designat millor jugador del torneig. Els altres 2 guardons van recaure en jugadors de l'equip guanyador. Iker Sánchez va recollir el premi a millor porter, mentre que Iván Fernández i Adrián Domínguez van compartir el de màxims golejadors. I el Municipal de Sant Llorenç va ser dissabte l'escenari d'un altre torneig de futbol base en categoria la VIP, però amb una finalitat clarament solidària. El Juan 23 i el Sant Lorenzo van col·laborar en l'organització d'un torneig amb l'associació Diez Dieul, amb l'objectiu d'omplir un contenidor de material de tot tipus per enviar-lo al Senegal. La jornada solidària, la segona en les darreres setmanes, buscava obtenir el major nombre de donatius possibles amb la venda d'etiquets solidaris a un preu de 3 euros, que incluïa una botifarrada. Al torneig hi van participar equips formatius de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca, com el Sant Pere, el Can Tries, el Maurí Nagara, la Fundació Terrassa Futbol Club i també els 2 organitzadors, el Sant Lorenzo i el Juan 23. L'equip masculí dels Carboners va sumar dissabte la 4a victòria a la Lliga, després de derrotar a domicili per un contundent 0-47 al Reus Deportiu. Els agarencs van ser els autèntics dominadors del partit i ja a la primera meitat havien aconseguit 4 assajos que els donaven un punt bonus ofensiu, marxant els vestidors amb un còmode avantatge de 0-28. A la segona part va continuar la mateixa tònica. Els reusencs, més cansats i castigats per 2 targetes grogues, van acabar cedint fins al punt d'encaixar més marques. Els Carboners, que ocupen la 5a posició a la 2a catalana, van exhibir el seu millor joc i recuperen les sensacions perdudes en les darreres jornades. L'Escola Pia de Terrassa ha acollit aquest dimarts a la tarda la presentació del nou llibre del psicòleg esportiu Pep Marí. Liderar equipos comprometidos és el títol d'aquest nou llibre de Marí, exalumne del centre, psicòleg esportiu des de fa més de 25 anys i cap del Departament de Psicologia del Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat. El llibre gira al voltant dels compromisos en el treball amb equip i els conflictes que genera. Liderar equipos comprometidos exposa el per què hi ha integrants que es limiten a complir, uns altres que van a mig gas i uns pocs que es deixen la pell amb la feina. Davant d'aquesta situació, el llibre de Pep Marí vol proposar 3 formes d'igualar el nivell d'esforç per tal d'obtenir èxit. Una persona allà, tant aperitiu, parlem de... Té una virtut molt important. Quan ell em parla d'economia, jo m'entendo. I ell ens il·lustrarà el tema del punt de vista de les empreses.
Amics de les Arts reivindica els autors de la pedagogia llibertària a través d'un curs. Permetrà descobrir els principals representants de la renovació pedagògica de finals del segle XIX i de principis del XX. Comença els Amics de les Arts amb les 40 places plenes, un curs sobre la pedagogia llibertària que reivindica noms poc coneguts del corrent de finals del segle XIX, com Llunes, Manyé, Carrasquer o el més popular Ferrer i Guàrdia. El grup d'opinió dels Amics, amb el suport del sindicat CGT, organitzen aquest cicle de 6 conferències que s'allargaran fins a principis d'abril. L'objectiu és formar els professionals i reivindicar i difondre una innovadora etapa educativa que ha deixat petja en l'actual sistema d'ensenyament. Noves metodologies que actualment es difonen i s'expliquen ja formaven part de les tradicions que dins de les escoles anarquistes es duien a terme. Per tant, volem reivindicar una mica aquesta tradició que està ocultada, a la qual gairebé mai no es fa referència, avui que es parla molt d'innovació i que es recorre a recursos i metodologies que aquests autors o aquests activistes, militants o pedagogs ja utilitzaven. Cada conferència es dedica a algun dels principals promotors de la renovació pedagògica. La setmana que ve es tractarà a Josep Llunes i la pedagogia llibertària. Teresa Manyé, la primera mestra laica, es tractarà el dia 14. Francesc Ferrer i Guàrdia i l'Escola Moderna i Fèlix Carrasquer i l'Escola Autogestionada clouran el cicle les dues setmanes següents. La majoria d'alumnes són professionals de l'ensenyament, tot i que les conferències són obertes a tothom. En principi, les idees llibertàries parteixen d'un reconeixement de la no autoritat, no? I dels iguals. Llavors m'interessa aquesta, diguéssim, dinàmica no de professor per sobre de l'alumne, no? O de la persona educada, en aquest cas. He de continuar formant-me. M'interessa especialment totes aquestes pedagogies que s'allunyen del que ve, més o menys el que ve sent l'educació tradicional, i penso que és una oportunitat, no? Deia com una manera més d'ensenyar diferent, més deixar fer el nen, no nosaltres tot tan estructurat, tot, sinó més una mica a partir de lo que el nen va fent, les seves experiències, deixar-lo fer més amb ell, no? El curs permet descobrir els principals representants de la renovació pedagògica de finals del segle XIX i principis del XX i reivindica una forma d'aprenentatge molt avançada a la seva època. Aquell impuls progressista va animar la creació d'una xarxa escolar a Catalunya que va permetre institucionalitzar una nova concepció del paper de l'educació com a eina per a la justícia social. La societat coral Els Amics del carrer Pantà va acollir ahir dimarts al Ball de Vídues, un acte incorporat fa pocs anys a la programació del Carnestoltes. La sessió de treure ball la va amenitzar el grup Arreplegats. A la mitja part del ball, volíem dir, es va lliurar el premi a la millor vídua de l'any. El Carnestoltes acaba avui dimecres de cendre amb l'enterrament de la sardina. La rua mortuòria surt a les 8 del vespre de l'Ajuntament. En arribar al parc de Vallparadís, pel castell Cartoixa, es farà l'espectacle de l'enterrament amb la lectura del testament i la crema també del Carnestoltes. La festa acabarà, com sempre, amb la sardinada popular. Doncs amb aquests últims actes d'aquest Carnestoltes, que ja arriba a la fi, acabem l'informatiu. Tornarem demà a la mateixa hora i sàpiguen que ens poden seguir, com sempre, a la ràdio municipal, al Terrassa Digital i també a les xarxes socials. Que acabin de passar una bona nit.